L'absolutisme era el règim polític propi de l'edat moderna, implantat a Europa entre els segles XVI i XVIII. Segons els principis ideològics de l'absolutisme, l'autoritat del rei tenia un origen diví, Déu li atorgava el poder. Segons els principis teològics, Déu és perfecte i mai s'equivoca. Per tant, el rei no s'equivocava mai, i enfrontar-se a ell era enfrontar-se a Déu. El monarca que va encarnar plenament l'absolutisme va ser el rei Lluís XIV de França. En el segle XVIII, l'absolutisme era el sistema polític més usual entre els regnes d'Europa. Pels absolutistes, Déu determina qui serà rei. L'investeix amb el ceptre i la corona, que són els símbols del govern. Això vol dir que és l'únic propietari dels tres poders de l'Estat. El gran símbol del seu esplendor eren els palaus. El primer, de gran pompositat i opulència, va ser el de Versalles.